Bona tarda, em dic Paco López, sóc el degà d'aquesta facultat. Pensant un dia en el que fem a la facultat, ens vam adonar que moltes vegades les coses que passen en una facultat només se saben si estàs participant, si ets alumne matriculat, diguem-ne, si fas els cursos. I vam pensar que estaria bé de tant en tant obrir les portes, fer alguna sessió més oberta, per intentar explicar algunes de les coses que fem, especialment les que són més innovadores. Hem fet una sèrie de sessions obertes com aquestes, o masterclass, en les que anem presentant diversos aspectes del que avui estem treballant a la facultat en àrees diverses. La Genoveva Rosa és mestra d'origen i doctora en pedagogia, la Lisset Navarro és educadora social d'origen i doctora també en la mateixa àrea. Les dues comparteixen amb alguns dels professors de la facultat, a més dels espais docents, espais de recerca, en un dels grups de recerca de la nostra universitat, que es diu GIAS, Grup d'Innovació i Anàlisi Social, en concret en una línia de treball que es diu Ètica i Competències Professionals en Acció Social. Així que ja us deixo amb elles i que ja ens expliquin. Comencem. La idea, com ha dit la meva companya, era fer una mica una visió general del que és el coaching, del que vol dir, i anar-ho vinculant amb les nostres professions, de quin ús ho podem fer i com ho podem treballar, cadascú des del seu petit àmbit. Anem a partir d'un cas. Com pensa una persona que s'ha d'afrontar a fer un col·loqui davant d'una multitud o d'un grup de persones, un col·lectiu? Potser ho faig malament, potser no me'n surto, ai, sempre em quedo bloquejat, i si em quedo en blanc, i si no em surt, i si riuen de mi, i si, uns pensaments que normalment no ens ajuden molt a afrontar aquesta situació i per nosaltres parlar en públic seria com un repte. Com se sentiria aquesta persona? Què li passaria per dins? Va acompanyat d'aquests pensaments, ens generen aquest tipus d'emocions i sentiments, angoixa, patiment, nervis... I què fa? En realitat tenim mecanismes, no? Com a persones per poder afrontar situacions que ens poden superar un repte. Des del coaching, el que miraríem de fer-ho, o el que miraríem de fer, és que aquesta persona fes un treball personal amb ella mateixa, ell, i que ell mateix fos fer el seu treball personal sent capaç d'alinear el que pensa amb el que sent i amb el que fa perquè se senti capacitat per poder dur a terme aquella acció i aquest repte que ell pensa que no és capaç de fer-ho. Partim de la idea que tothom, qualsevol persona, té unes potencialitats i unes capacitats per sortir-se'n d'aquells reptes que ell creu que té al davant. Tothom és capaç. Primer concepte del coaching, no? Capacitador de tothom. No hi ha ningú que no pugui fer segons què. Tothom, amb la seva mesura i les seves capacitats, pot arribar a fer-ho. Per tant, en què podríem definir un coaching? Una definició seria: consisteix en ajudar algú a pensar per ell mateix, a trobar les seves respostes, a descobrir el propi potencial, el seu camí a l'èxit. Sigui on sigui, en els negocis, en les relacions personals, en la relació amb el mateix, en la seva feina... Per tant, si hem d'explicar el procés en general, quin seria, el podríem resumir aquí. Nosaltres, partint de la metodologia GROW, es poden treballar qualsevol cas, qualsevol situació. En un principi, sempre que no sigui una patologia, una psicopatologia greu, sí podríem treballar-ho. Com a mínim sí podríem millorar la situació d'aquella persona. Partiríem, per tant, en el procés que us deia que us volíem descriure, de quina és la situació actual. Un dels aspectes primordials i bàsics del coaching seria que aquesta metodologia em fa mirar sempre cap endavant, cap al futur. Parteix de la situació actual i mira cap endavant. D'on estic? A on vull arribar? Quina és la meva situació final? El que a mi m'agradaria acabar aconseguint. Sí? La pregunta seria: què vull aconseguir amb aquest procés de coaching, amb aquest treball? El que faríem en aquesta fase seria filtrar els objectius. Tenim tècniques, aquí no mencionem una, la tècnica SMART, per ser capaç de tot el que la persona pot voler arribar a concretar uns objectius que realment siguin assolibles per aquesta persona, que estiguin enfocats en positiu. Tenint clar on estic i on vull arribar, el següent pas serà analitzar què he fet fins ara. El que farem i explorarem en aquest cas, vale, és explorar aquesta realitat, analitzar, mirar, ser conscient
del meu jo ara. Quines són les creences limitants? Soc víctima o soc protagonista? Poso el focus d'acció en el focus de control extern o soc jo la que he de controlar? Soc jo la que té el poder de decidir. Autosabotatge. Quins mecanismes tenim per fugir? Intel·ligència emocional. Fonamental, bàsica, amb coherència amb tots aquests pensaments, no? Pensament, emoció i acció. Tenim la situació actual, sabem què és tot el que he fet, hem analitzat des de totes les visions possibles el que he fet fins ara, el que no he fet fins ara, quins límits he tingut, els recursos que puc necessitar, ¿vale? I dic quina seria la situació ideal. Anem a veure, anem a focalitzar-nos, per tant, en quin és el lloc o què és el que jo vull arribar, exactament aquest objectiu, en què es concreta. El que treballaríem en aquesta fase seria una mica la visualització. Ser capaç de que la persona tingui molt clara i molt definida aquella visió del que ha d'aconseguir, del que voldria, que seria per ell 100% ideal. Tenim tècniques per ajudar a visualitzar la persona, per assimilar que és capaç i conscient de poder arribar i poder-ho fer. I sobretot treballaríem la motivació pel canvi, que és allò que ens permetrà en el procés que ve ara després, anar connectant a que si fas l'esforç que et pugui suposar, acabis aconseguint el canvi, no?, que t'havies plantejat. Tinc clar on vull arribar, però i com ho puc fer? El coaching el que ha de fer és obrir ventall aquí d'opcions, d'alternatives que puc fer. Generar opcions, moltes opcions, múltiples opcions, de tot tipus. Nosaltres som molt partidaris d'utilitzar aquí tècniques creatives. El que ens interessa és poder potenciar per dir, tinc tantes opcions que sóc lliure de poder triar el que vull fer i el que puc fer i el que més s'adequa a la meva situació. La idea és generar idees creatives sense filtrar en cap moment si és una bona idea o una mala idea. Jo ara mateix em sento molt més segura, molt més protagonista si he de triar de totes aquestes opcions què puc fer davant d'aquesta situació. Ara en tinc tantes, sí? Que ara les hauria de valorar, sí? Analitzar-les, categoritzar-les i veure quines em serveixen i quines no. El que és més interessant és que totes aquestes opcions de coses que jo puc fer no me les ha dit ningú, les hauré dit jo. Només amb l'ajuda del coach jo he pogut extreure molt més de mi, no? He pogut extreure de vosaltres totes aquestes opcions per poder triar. Un cop tinc, per tant, tantes opcions com hem volgut per generar, ens arribem a què em comprometo. El coaching només de palabreria no és coaching. Sí? La gràcia del coaching és que no es queda a la sessió, ha de sortir de la sessió que puguem fer i passar a l'acció. Per això el que hem de fer és comprometre'ns a fer quelcom amb un pla d'acció. En aquesta sessió acabaríem concretant què farem, com ho farem, quan ho farem, si cal també amb qui ho farem. Ens queda analitzar com ens sentirem quan jo faci aquesta cosa, m'ajuda a prendre consciència d'aquesta triple dimensió que anirem parlant sempre, no? De racional, emocional i d'actuació, i mirarem de tenir un grau de compromís amb el coach. Aquest seria, per tant, un procés que faria lineal en una sessió. La gràcia del coaching seria entre sessió i sessió. Es diu que el coaching real es fa entre sessió i sessió, perquè és quan la persona actua de veritat i posa en solfa el que ha pactat i el que s'ha compromès. Tornaríem a veure al cap d'una setmana o així i diríem, com ha anat el teu pla d'acció? Ho has posat en pràctica de veritat? Dificultats que has tingut, coses a millorar, què destacaries, què aprens, i es faria el procés de reflexió sobre aquest aprenentatge. Evidentment, una persona quan pensa en formar-se com a coaching o veure quines característiques pot aportar a la vida de les persones aquestes tècniques, és important saber la persona que ha de fer de coach quines característiques ha de tenir, no? Doncs et porta a treballar-te tu, perquè des d'aquest paradigma, des d'aquesta situació en la que et veus obligat a treballar-te és quan realment pots empatitzar amb l'altra persona. Si volem pensar i tenir una mirada molt més àmplia i arribar a l'empoderament, que és la clau del coaching, doncs hem de fer aquest treball personal, no? De com la relació amb mi mateix canvia i com jo em relaciono amb el món d'una altra manera. I sabem des de la
todas las teorías sistémicas, ¿no? Que si cambias en una organización, cambias una peça, entonces alguna cosa cambia totalmente. El coach ha de ser un líder on estigui. Un líder, pero no imposat, sino porque s'aporta desde la invisibilidad a las personas al seu punt màxim d'excel·lència. Evidentment, cal un compromís de les persones. Sempre s'ha dit dins de la disciplina del coaching que hi ha gent incoacheable. O sigui, no vull voler canviar una persona que no té ganes de canviar. Parlem de generar el canvi, ajudar, facilitar, donar les eines, però sempre la persona és la que ha d'estar motivada. Les eines del coaching ens poden ajudar. Anem a veure com. Hem parlat d'empoderament. El coaching no genera relacions de dependència. El coach ha de ser aquella persona que un cop el coachee ha arribat a l'objectiu que s'ha plantejat, ja desapareix de la vida d'aquesta persona. És la idea, no? Parlem d'empoderar, no crear relacions de dependència. El coach no és una persona que aconsella, no és una persona que dona respostes, al contrari, és la persona que pregunta. I la persona que torna la pregunta que li fan amb una altra pregunta. El que dèiem, tornem a la persona la pregunta perquè sigui ella la que digui dins del seu mapa. Cada persona té una interpretació del món. Jo puc estar veient les teves necessitats, però si tu no les veus, no estem establint un diàleg ni arribaré a ajudar-te en la manera en la que tu necessites, no? Per tant, jo m'haig d'oblidar de les meves solucions i buscar quines de tu surten. Evidentment, jo donant-te les eines perquè arribis cada vegada a ser una mica més i millor. Després diem, de vegades el coachee s'encalla. Llavors, davant l'encallament, tenim sempre la pressa d'ajudar a treure'l d'allà. Doncs no, cada persona té el seu temps i necessita potser un procés de crisi per després poder sortir i trobar les solucions. Diuen que les etapes més creatives surten després d'una situació difícil i de crisi, no? A vegades la immediatesa, no?, de la societat, una única resposta davant d'una pregunta, per què només una? I per què només actuar davant d'una crisi de l'altra persona? Deixem que tingui el seu procés. L'altre és el no ser capaç de veure el problema de l'altre des de la seva perspectiva. Jo, si treballo des del meu mapa, no podré entendre ni realitzar amb tu ni crear amb tu una relació empàtica. Per tant, necessito saber què sents i com ho sents, quina és la teva visió per poder realment actuar o donar-te la facilitat del camí perquè tu puguis actuar. Nosaltres actuem pel que nosaltres està bé, els nostres valors, les nostres creences, i això vol dir molt sovint que no respectem l'altra persona. Doncs tot això, que estaria fàcil, no? Requereix que tinguem unes eines, unes habilitats, i sobretot el que us he dit, no? El que la capacitat d'haver-t'ho treballat tu, per després poder-ho transmetre, perquè les relacions i totes les relacions s'han de basar en l'autenticitat. Doncs el coaching toca molt l'ànima, d'acord? Anem a veure quines són algunes de les eines. Tots sabem parlar, tots sabem escoltar, però quanta gent realment treballa les competències comunicatives i a quin nivell es queda, no? Llavors, és una eina bàsica. L'escolta activa té tres nivells, en definitiva. El primer nivell, en el punt més exagerat, seria el que heu fet vosaltres, no? En un punt no tan exagerat seria, tu em parles, m'estàs explicant una cosa, però jo estic pensant en les meves. El segon nivell és, tu m'expliques què et passa i jo ja estic pensant el que et contestaré. I el tercer nivell, que és el que la eina per excel·lència, a part de la pregunta del coach, és en el que m'oblido del meu món, em trec les meves ulleres i em deixo portar pel que t'està passant. Estic amb tu i et veig, ja no et veig només. Ateig. O sigui, estic totalment a crear aquesta bombolla. És el nivell 3, que és l'idoni per començar a crear relacions de confiança, relacions d'ajuda i a partir del qual podem començar a treballar. L'empatia, no cal dir-ho, no? Sabeu què és l'empatia, no? Els tres nivells d'interacció social, l'empàtic, l'agressiu, el passiu, sí? Doncs l'empatia real de poder connectar, d'entendre l'altra persona i de veure-la des del seu món, des del seu mapa, què li està passant i com s'està sentint. I el rapport, que és una de les tècniques molt potent que s'utilitza en el coaching, jo puc fer rapport donant-li mostres a l'altra persona que realment l'estic escoltant, utilitzant tècniques pròpies de les habilitats socials, ¿vale? El resumir, parafrasejar, altres tècniques, però puc fer el rapport amb el cos, amb la respiració,
amb el to de veu, amb les cadències, quan parlo, i és el crear un clima, és una comunicació no verbal que surt de manera natural i que crea també aquest clima de, pues això, de estic amb tu. Vale? El rapport des del coaching que es pot emprar per crear aquesta sintonia amb l'altra persona, no? Em poso com ella, parlo com ella, utilitzo el seu to i és, se li diu ballar, és el fet de ballar amb l'altra persona, la compasso, és un acompassament. La clau del coaching, les preguntes poderoses, no? Tu em fas una pregunta, però jo et tornaré a una altra pregunta. O sigui, el coaching es basa en la conversa, en escoltar, i a partir d'aquí no m'ho preguntis a mi, què penses tu d'això? Jo no et donaré la resposta. Per tant, el coaching el que tracta és de treure la persona del seu pensament, com es diria, Maria? Rígid, i portar-lo al pensament lateral, a la part creativa. La gràcia o la força d'aquestes preguntes poderoses és que no han d'induir mai la resposta de l'altre. En realitat és una de les parts més difícils del coaching, que és fer-les de tal manera que siguin neutres, que facin, que empoderin l'altre, que el facin a l'altre responsable, que la pilota estigui al camp de l'altre per haver de respondre, però sense induir cap resposta. Que nosaltres podem estar pensant, i per què no fas allò? No? I no pots preguntar per què no fas això. El que has de dir, i què faries? No? En tot cas, anem a la caixa d'eines. Aquí hi ha una llista, però el coaching es nodreix de moltes disciplines i les tècniques són moltíssimes. De fet, quan fas una formació en coaching, t'ensenyen tantes que no tens ni temps de parir-les. Dius, i ara què herramienta vull a practicar con este coaching? Jo no vaig a dir el que has de fer. Per tant, jo vaig allà, vaig preparat perquè tinc les eines, perquè m'he format, i llavors vaig a veure què podem treure. O sigui, és una cosa totalment surda de la creativitat, inclús del procés. Llavors, tècniques per filtrar objectius específiques. Què és ser feliç? Pues què és per a ti ser feliç? Esto. ¿Y esto qué supone para ti? ¿Y cuándo? Y pam, las preguntas, vas filtrant, filtrant, filtrant. Per prendre consciència, el diàleg intern que tenim amb nosaltres mateixos, no ens adonem molt sovint, no, molt sovint no, estem tot el dia parlant amb nosaltres mateixos, tot el dia. ¿Y quan callem aquesta ment i aquesta veu? ¿Y cuál de los dos globos alimentamos, no? El que ens dona energia i ens empodera i el que ens ajuda, o el que va dient això no ho podràs fer. Diu, maestro, ¿qué puedo hacer para no ir al lobo malo? Dice, pues no le des de comer. Per treballar l'autoestima, si jo estic bé, començo a prendre consciència del que em passa acceptant la meva zona fosca, però sí prendre consciència del que tens de bo, del que pots millorar i del què, i de per què ho fas o no ho fas, el tema de plantejar-te reptes. Per tant, acceptes les teves limitacions des de pues, la naturalitat i l'acceptació. Per tant, té un impacte directe en l'autoestima. Tècniques per treballar creences i pensaments erronis, pues, treballem l'autosabotatge. Una cosa és el que veus i l'altra la que interpretes. Pues, agafa aquesta diferència i com més conscient ets, pues, més aprens pues, doncs això, a fer-ho tot més fàcil. Per viure l'aquí i ara, no? Hi ha tècniques mindfulness o la meditació, doncs són situacions que també ens ajuden a això, a viure el present. Tu estàs vivint el present, demà no saps què passarà i el passat ja ha passat. El coaching ajuda molt a centrar la persona en el moment, per afrontar crisis. I per treballar emocions, evidentment, la dimensió emocional és la clau del coaching. Les preguntes i les emocions, com jo he vist les coses, com jo em sento i com jo vull en definitiva afrontar les situacions. La calibració, o sigui, quan tens una persona al davant, a banda del rapport, pots veure quanta informació ens dona el cos, la posició, la respiració, com parlem, ens dona molta més informació que el que diu la persona. La tècnica de l'escalador, els anclajes de la PNL, són moltes eines, el que us deia, que en una formació t'emportes i que després no saps com, però les vas aplicant. Volem remarcar, perquè creiem que és molt important i és la potència que té el coaching, d'aquest treball en aquesta triple dimensió, la emocional, la racional i la d'actuació. Què ens pot aportar a nivell emocional? L'empoderament de la persona, claríssim, el protagonista 100% és l'altre, no nosaltres. No genera dependència perquè no vindràs a que jo doni solucions perquè no les tinc. Treballem la intel·ligència emocional de les persones perquè se sentin bé, no només en un nivell discursiu o racional, sinó
també a nivell emocional. I des d'un marc d'acció assertiu plenament, ningú és més que un altre, no? Tots guanyem, jo guanyo i tu guanyes, jo no sóc agressiva i m'imposo a tu i et dic el que has de fer, ni sóc inhibida o passiva. Tu tries la teva mesura amb els teus drets, amb els teus valors, amb les teves creences, tu decideixes i tu fas. La dimensió racional la cuida, no? en el mateix sentit en què ens aporta el que, tot el que jo penso i el que jo crec que és vàlid, no jutjarem. Des de qualsevol disciplina puc utilitzar aquestes tècniques que estic plantejant, el coaching serveix absolutament per tots i cadascun de les persones que estan aquí a la sala i té en compte les intel·ligències múltiples de com tots treballem, com ens enfrontem. Hi haurà tècniques que seran molt visuals, altres que seran més auditives, altres que seran més sinestèsiques, de fer, d'actuar, d'assajar. Cadascú, no?, trobarà el seu foradet per poder sentir-se còmode en aquest espai de treball. I finalment, la dimensió d'actuació, creiem que s'ajusta a les nostres professions perquè pot fer-se coaching a nivell individual o coaching a nivell grupal. Es treballa des de les sinergies, tothom suma, tothom pot aportar, tothom té potencialitats que sumar a la feina que hem de fer. És un model integrador basat en el potencial i no en la dificultat, és el que deia, no? Aquest enfocament cap al futur, des del present. Ofereix un modelatge, un model d'acció, és el que plantejava la Genoveva, de ens hem de treballar com a coach, ens hem de treballar perquè segurament en alguns casos serem de models de referència per a aquestes persones, no? I en l'acció social som tots, no?, o la majoria, referents de l'ajuda, i aporta un altíssim grau d'eficiència i d'èxit, no? I a més ràpid, perquè s'ajusta tan a mida, és tan el que la persona necessita, que no donaré respostes que no em valen, perquè no me les donarà ningú, les triaré jo. Yo creo que he empezado la sesión diciendo que hay gente anticoacheable, que no hi ha una sortida i que veus que aquella persona o ho intenta i està contínuament autosabotejant-se, o un altre cas que veus que ja és una qüestió que necessita una teràpia. El coach ha de ser molt prudent, perquè no ens fiquem en altres disciplines, no som psicòlegs ni psiquiatres, ni tractem patologies. I l'altra persona és aquesta, que ja li està bé, pues, tenir el paper de víctima ante la vida, o que no necessita simplement ninguna cosa dentro de lo que ja le supone su zona de confort. Tothom és coachable, tothom pot fer coaching, sí, però hi ha gent que no vol, simplement. Nosaltres sí que creiem que sempre pot ajudar, sempre, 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 perquè és un procés individual de creixement personal, per tant, mai pot fer-li mal a ningú. La qüestió és explicar que des de la facultat aquí formen professionals de l'acció social, com ja sabeu, estem treballant àmbits d'investigació, publicacions i demés sobre temes de coaching, i des de fa 3 edicions fem una formació, un curs e-learning de 25 hores que és d'introducció al coaching, i fem un postgrau, la primera edició començarà a l'octubre, sobre expert universitari en coaching social i educatiu, i la idea és això, doncs tot això, fer-ho vivencial en format de cap de setmana, de manera que una persona que faci aquest postgrau pugui realment tenir totes les eines per poder-ho aplicar en l'àmbit que sigui, amb el segell universitari. I després, a l'oferiment com a facultat i com a grup que estem treballant tota aquesta dimensió emocional des d'aquesta tècnica del coaching i totes les eines, oferim a les escoles o als serveis que siguin formació a mida. Si algun claustre té necessitat de dir volem aquesta cosa, anem fent la detecció de necessitats, fem un pla, una proposta. Aquí es treballa lideratge des d'executius, el coaching des de l'executiu fins a l'àmbit social i educatiu. Ha sigut un verdadero placer tenir aquesta audiència tan atenta i participativa.